Els sis vectors del nou currículum. Perspectiva de gènere. Mira, jo crec que és molt important, no?, entendre com la genealogia feminista, no?, que el que planteja d'inici és que la coeducació és l'educació. És a dir, l'educació sense coeducació no es pot entendre. Llavors, quan estem parlant de coeducació, estem parlant d'un pilar fonamental, com és l'educació, per la construcció de les societats. I, sobretot, d'una societat de futur, no?, en què les relacions siguin equitatives, siguin justes, no? Volem transformar aquest món perquè sigui més just, més equitatiu. Per tant, la coeducació és imprescindible. I ho és també pensant en que té uns eixos que atravessen, no?, tot el currículum, però també tota la nostra societat i la nostra vida en general, no? Quan parlem, per exemple, d'un eix fonamental com és l'educació afectiva i sexual, estem parlant d'un canvi en les relacions entre les persones, amb l'afectivitat, no?, per construir i també generar relacions en positiu, basades en el plaer, basades en el coneixement i l'autoconeixement, però sobretot per garantir drets. I al final l'educació, la coeducació, té com a fonament clau garantir drets fonamentals a totes les persones i transformar una societat perquè sigui crítica, justa i equitativa i totes les persones tinguem les mateixes oportunitats. Jo crec que hem de partir de la base de reconèixer la bona feina que es fa a l'escola pública, de tot el professorat, dels equips, també de la comunitat educativa, no?, d'entendre com al llarg de les últimes generacions hi ha hagut un canvi transcendental a l'escola pública i com des d'aquí hi ha importantíssimes bones pràctiques, i per exemple, no?, quan parlem justament, no?, d'educació sexual o coeducació, estem veient com hi ha centres que són absolutament innovadors, com hi ha professorat que és absolutament innovador, no?, i que està tirant endavant projectes molt, molt, molt interessants i que s'han de posar en valor, i que és un moment històric clau amb aquest tema, no? És tan important perquè mai, fins a dia d'avui, i estem parlant de fa molt, mai s'havia parlat de coeducació i amb l'eix d'educació sexual i afectiva com a central a l'escola com s'està parlant ara. I amb aquests temes, per exemple, la base sempre era la por, no? L'educar, sobretot amb les relacions afectives i sexuals, des de la por, i mai des de el plaer, des dels drets, des de com garantir aquesta capacitat crítica i autocrítica de les persones, no? Com generar el coneixement crític, no?, que és una mica, i el pensament crític, que és una mica el que esperem de la nostra educació i de la nostra educació pública, que és una educació de qualitat, no? És molt important el moment actual perquè realment tenim un passat molt dur i complex, hem arribat fins aquí, per tant, a dia d'avui ho tenim, no?, diguéssim, molt a prop, i se n'està parlant, està en agenda política i en agenda pública i també en agenda educativa, jo crec, com una prioritat bàsica. I ara el que hem de fer de cara endavant és afegir-hi i donar-hi tot el suport, tots els recursos i totes les eines possibles perquè això sigui una realitat i es pugui implementar i aterrar realment a totes les escoles de forma universal, no?, com un dret universal, com el que és l'educació sexual, que és un dret universal. Llavors, ara ens toca fer el pas endavant. Volem que això s'implementi, volem que això aterri i volem que això tingui uns resultats que s'ha de veure amb les properes generacions, que seran les nostres generacions del futur. I nosaltres pensem que ja s'està veient, no?, aquest canvi, però sí que és veritat que es necessiten més voluntats i recursos